Festa del Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingau a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7 tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingau, us esperem. Festa del Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingau a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7 tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingau, us esperem. Festa del Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingau a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7 tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingau, us esperem.
del Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingueu a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7 tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingueu, us esperem. Festa del Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingueu a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7 tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingueu, us esperem. Festa del Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingueu a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7 tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingueu, us esperem.
Partit Comunista del País Valencià, Camp de Morvedre. El dissabte 7 de setembre en la Font de Quart. Si voleu menjar una bona paella i escoltar la música de la Banda Roja, vingueu a la Font de Quart. Els xiquets tindran jocs i activitats diverses. El dia 7, tots a la Font, a la festa del Partit Comunista. Vingueu, us esperem.